La vida és art des de la gent a més gent. És una exposició de fotografia d'imatges digitalitzades. La seva producció està feta amb impressora digital. Aleshores, són 5 treballs, 5 storyboards, 5 pel·lícules, 5 somnis, no? Aleshores, les metàfores, les imatges, els signes, la llum, l'ombra, tot aquest cos que conforma aquesta història subjectiva del somni. La línia de l'horitzó és l'storyboard que va sobre la gent. Aquestes 44 imatges s'articulen en senyals, en símbols, com l'esbot va marcant un ritme, un temps de recorregut. Té la petita particularitat o gran particularitat que és paper fet a mà a Mèxic amb unes tècniques molt artesanals, no? Molt primitives, que contrarresten amb un treball nou digital.